RAC 1. Tots som 1. Les 7 i 5, bon dia, benvinguts en Píndola de Felicitat del Joan J. García, va. Gaudeix de les petites coses. Un dia pots mirar enrere i adonar-te que eren les coses grans. Robert Brault. Quan era petit, vivia al meu poble, a una casa gran a la muntanya, des de la que es veia una panoràmica de tota la Costa Blanca. Aquella casa tenia un terreny enorme, amb arbres, plantes i lloc suficient per córrer i jugar i passejar amb els gossos que teníem. Vivíem tots els germans amb els pares i els nostres estius amb els companys de les altres cases de vacances estaven plens de festes i d'aventures. Tot allò estava present cada dia i no li donava importància. Ara, al mirar enrere, veig que va ser molt maco i que aleshores no ho valorava, però m'ha servit per aprendre a donar importància a les coses diàries, com mai ho havia fet. Cada vegada que surto amb els amics, que visito llocs nous, que ric acompanyat, que sona una cançó, que veig un espectacle o que torno a veure els meus germans, valoro l'instant actual perquè el vull assaborir al 100%. Us recomano que feu el mateix, que de l'impressionant plat que és la vida, assaboriu cada ingredient, per petit que aquest sembli, perquè tots serveixen per donar-li un toc especial. Bon dia.